Hola, bona tarda i benvinguts a aquesta jornada on parlarem d'arqueologia dels refugis. Molt contenta que m'hagin convidat. Jo soc Sílvia Marimón, periodista del diari Ara, perquè em sembla un tema fascinant parlar de tot el que amaga el subsol d'aquesta ciutat, que a vegades és tan invisible, no? I crec que una de les qüestions més interessants d'aquesta jornada serà parlar precisament de com fem visible aquest patrimoni i com el fem accessible, com fem que s'incorpori d'alguna manera a la nostra memòria, a la memòria de la ciutadania. Són 1.322 refugis, em sembla que l'Anna n'ha descobert alguns més, jo tinc comptabilitzats aquests, que ens poden explicar moltes coses sobre resistència, solidaritat, lluita o vida quotidiana sota les bombes. Construir tots aquests refugis en una ciutat que estava mancada de recursos, a més, amb, jo crec que a prop d'un milió de refugiats, i en una ciutat que es desconeixia també l'armament que utilitzava l'enemic, em sembla admirable. Tots aquests refugis tenen una història al darrere. En part la coneixem, l'hem anat coneixent perquè l'Ajuntament de Barcelona ha fet una gran tasca en aquest sentit i de fet té una pàgina web, que és la Ciutat dels Refugis, on s'explica tot el que s'ha descobert fins ara. I a més l'Anna Sánchez també els ha estat fotografiant els darrers anys i a finals d'aquest mes els presenta en una exposició. Però l'interessant també és què ens expliquen aquests refugis i què ens explica tot el que hem trobat en aquests refugis, en el, com es van construir amb les sabates, amb els grafits, amb els cartells, amb les bales, amb les ampolles, les medicines, tot el que hem anat trobant, els cartells que explicitaven, per exemple, que estava prohibit parlar de temes polítics o de religiosos. I d'altra banda, també crec que d'alguna manera serà interessant, també parlant d'aquestes jornades, de què fem tots aquests objectes, perquè els objectes o el que troba l'arqueologia a vegades contradiu el relat oficial, ens aporta molta més informació o ens aporta informació contradictòria i també té un valor tot el que ens suggereix un objecte. És a dir, a través d'una sabata, una sola de sabata, un botó, pots fer volar la imaginació i pots construir el teu propi relat del que va succeir en aquell refugi. La qüestió és, com deia abans, com ho compartim amb el gran públic, com ho fem accessible al màxim de persones possibles, com ho conservem, com ho divulguem, quines són les polítiques en aquest sentit a Catalunya, a l'Estat espanyol o a la Gran Bretanya, què ens poden aportar en aquest sentit les noves tecnologies, és a dir, si els refugis realment no són accessibles, com els fem visibles a través de les noves tecnologies? Si aquests refugis, els que es puguin conservar, podrien tenir o no una segona vida? I què ens expliquen també de les diferents vides que han tingut després de la Guerra Civil aquests refugis? Per parlar de tot plegat, tenim amb nosaltres el Gabriel Moshenka, que és professor d'arqueologia pública del University College of London. Ha treballat en l'àmbit de l'arqueologia del conflicte durant els últims 20 anys i la seva feina inclou excavacions i treball de camp a Polònia, Espanya, Finlàndia, Kènia i el Regne Unit. Ha fet diverses excavacions de refugis antiaeris i ha publicat Cultures materials de la infància durant la Segona Guerra Mundial al Regne Unit, on recull precisament la seva investigació dels refugis antiaeris a les escoles britàniques i la història oral dels infants que s'hi van refugiar. També tenim en Jordi Ramos, que és arqueòleg, de la Universitat, llicenciat a la Universitat de Barcelona. Ha fet una important recerca als refugis de Barcelona, tant els que es van construir durant la Guerra Civil com els que es van construir durant el franquisme. És un gran coneixedor de tota la defensa passiva i activa que es va organitzar i és també un gran expert en fosses comuns. De fet, ara ha estat, o encara continua, a Mallorca, on fa poc va venir el relator especial de Nacions Unides per admirar la feina que han fet excavant les fosses allà. Actualment també està fent la tesi doctoral sobre arqueologia de la Guerra Civil a la ciutat de Barcelona, dirigida per la Caral Soler. També tenim en Miquel Mezquida, que és arqueòleg i director de l'associació científica Arqueoantro, que ha col·laborat en processos d'investigació i localització, excavació, exhumació i identificació de les víctimes de la Guerra Civil i el franquisme des del 2008 i ha participat en l'elaboració del mapa de fosses de les províncies de València. També ha col·laborat en l'elaboració de mapes de la Comunitat de Madrid i de la regió de Múrcia. I ha dirigit l'excavació i exhumació de més de 120 fosses, entre elles les 114 de Paterna, València, d'on s'han recuperat 176 víctimes. I també ha ajudat a posar en valor el patrimoni relacionat amb la Guerra Civil, com trinxeres, hospitals de sang o els refugis de la ciutat de València. El Xavier Maese,
que és llicenciat en Història per la Universitat de Barcelona i és arqueòleg professional des de 1999 i ha treballat també en nombroses excavacions arqueològiques. Ha treballat pel govern andorrà, per la Generalitat de Catalunya i actualment també és arqueòleg del Servei d'Arqueologia de l'Ajuntament de Barcelona. I Montserrat Pugès, que és llicenciada en Belles Arts i especialitzada en restauració de materials arqueològics de la Universitat de Barcelona. Està professora de restauració i ha participat en restauracions de tot tipus de materials i de diferents èpoques. També és membre fundador del GRAPAC, CETEC Patrimoni, el grup d'investigació multidisciplinari mixt entre dues universitats catalanes, la UAP i la Universitat la UAP i la URL i IQS. Ha publicat i participat en diversos fòrums estatals i internacionals. Bé, jo m'agradaria començar pel Gabriel Moshenka. He visitat la seva pàgina web i m'agrada molt una frase que escriu que diu que com a arqueòleg públic la seva obligació moral i ètica és fer arribar els coneixements al màxim de persones possibles. I em pregunto com ho fan això des de Londres, com han fet accessible tot el que han anat trobant en la recerca dels refugis antiaeris al màxim de població. I també ja que vostè s'ha especialitzat en el tema de refugis a les escoles britàniques, què ens expliquen els infants de la seva experiència en aquests refugis? Is it on now? Yes. Wonderful. Yeah. Okay. Thank you. It's a great pleasure to be here amongst colleagues who share my fascination with the heritage of civil defense and the history of bombing from the perspective of those who are bombed. My thanks to the organizers for inviting me here to take part. I must apologize for speaking only in English. I am the product of a typical British education. I've been working, studying, surveying, and excavating air raid shelters for almost 20 years now. This has included field work as part of my doctorate in the archaeology and memory of the Second World War in London. I've explored concrete megastructures, medieval church crypts, used as shelters, prehistoric caves, used as shelters, and shallow trenches dug in forests. Every kind of shelter you can imagine. Often when I'm asked as an archaeologist to advise or consult on air raid shelter heritage, it is because they are about to be destroyed. This is a depressing but routine aspect of archaeological heritage management. In the course of my work, I've identified several themes in the archaeology and heritage of air raid shelters. These include abundance. Shelters have been constructed in their tens of millions. Oh, what have I done here? No, this is not affecting us. No. No, that's fine. There are tens of millions of shelters constructed in the last century and more are being built all the time as well. Second theme is variety. Shelters vary, as I said, enormously in scale, material, and their relation to pre-existing structures. Another theme is erasure. A few shelters have afterlives, as we've seen, as museums and monuments, but the vast majority are destroyed or allowed to decay. On the other hand, another theme is endurance. Despite this widespread lack of interest, many shelters have survived and some will likely han sobreviscut i continuaran sobrevisquent en un bon estat. Per exemple, el búnquer que hem vist aquest matí és possiblement indestructible. L'ambigüitat entre aquesta desaparició i aquesta resistència, hi ha un patrimoni ambigu d'aquests refugis. Aquests refugis van ser construïts, van ser
oblidat les seves entrades i les seves sortides es van perdre en moltes ocasions. Alguns d'aquests temes ja s'han esmentat en aquesta sessió, però penso que ens poden ajudar a estructurar un estudi col·laboratiu internacional sobre aquest patrimoni dels refugis. En parlaré una mica més d'aquest tema a continuació. Em centraré sobretot, i aniré ràpid perquè no tinc molt temps, és plantejar tres reptes importants a l'hora de preservar i gestionar aquests refugis i el seu llegat. Són reptes als que s'enfronten també la gent que fa recerca en aquest àmbit. El primer repte és una manca de protecció d'aquest patrimoni. No hi ha tampoc orientacions ni molta recerca. I parlo des d'una perspectiva britànica, però penso que es pot generalitzar també. El segon tema és que, i té a veure amb els que he identificat abans, que hi ha una percepció que hi ha una abundància i una resiliència d'aquest patrimoni dels refugis. N'hi ha milions, segons alguns diuen, i són indestructibles. El tercer és el problema de la invisibilitat. Literalment, perquè hi ha molts refugis que estan amagats sota terra, mentre que altres estan a plena vista, o altres no estan ben identificats, no se'ls identifica com a refugi. Per tant, parlaré breument d'aquests tres reptes. Pel que fa al primer, la manca de protecció, la manca de recerca, la manca d'interès oficial. En el seu estudi sobre les polítiques dels refugis, l'historiador de l'arquitectura, Case Bosma, diu que el punt de vista que s'hauria de prendre pel que fa a aquestes restes de militars i de refugis civils, quin és el punt de vista? Com s'ha d'establir el seu significat? En els darrers 25 anys hi ha hagut cada vegada més més estudis sobre la gestió d'aquest patrimoni. Tanmateix, el consens professional pel que fa a les restes d'aquests refugis és que no sabem realment si interessa, si no interessa. A vegades sembla que sigui un bon tema pels estudiants d'història, pels arqueòlegs amateurs, però els professionals a vegades sembla que no hi estiguin molt interessants. I això es pot veure en l'agenda o en la recerca feta pels professionals de l'arqueologia. El 2016, Historic England, que és l'organisme que s'encarrega del patrimoni nacional del Regne Unit, va publicar un fullet que es diu Defensa Civil des de la Primera Guerra Mundial a la Guerra Freda. És un document que intenta cobrir una gran part de llocs patrimonials, incloent els que es consideren estructures de defensa civil al Regne Unit. És un document, és un bon document, però és molt bàsic i no reflecteix el canvi en la protecció que ha de tenir aquest patrimoni dels refugis, i tampoc no ofereix molta guia per l'excavació i per la recerca històrica. Abundància, el gran nombre d'aquests refugis. Aquí, moltes vegades el valor que li donem a les coses va en funció de si és una cosa escassa o vulnerable, i aquí els refugis no estan en perill d'extensió. Alguns es van construir no fa pas tant, i els podem recordar, i duraran més que les piràmides d'Egipte. Al Regne Unit, es van construir refugis durant la Segona Guerra Mundial, els jardins, els parcs, potser entre 5 i 10 milions se'n van construir les escoles. Durant la Guerra Freda, moltes nacions europees i en altres llocs tenien lleis que requerien que es construïssin refugis nuclears en totes les cases noves que es feien a Suècia, Finlàndia, Suïssa. Tenen una gran quantitat de refugis. Jo diria que hi ha valor en l'abundància.
igual que n'hi ha en quan una cosa és escassa. La gran quantitat de refugis es veu en l'impacte cultural que han tingut en la literatura, en l'art, en el patrimoni de la vida diària i també en l'arquitectura vernacle. Els refugis són patrimoni viu i viscut. La invisibilitat. En una escola al nord de Londres vaig fer un estudi geofísic i vàrem trobar 8 refugis sota un camp de futbol. Cada refugi era per 50 persones. Ningú a l'escola tenia ni idea que existessin. Pensava que potser n'hi havia un o dos a l'escola, en algun lloc. I en 60 anys s'havien esborrat de la memòria de les persones, eren invisibles. A Barcelona, com sabem, hi ha molts refugis a la ciutat i n'hi ha que no són coneguts encara. A Londres he fet un estudi, he localitzat els llocs d'un projecte per on es volia construir, aquí es pot veure, de refugis subterranis per 12.000 persones. Aquest projecte es va anul·lar. No es van fer mai aquests refugis, però es pot veure a l'herba on s'haurien construït. I aquesta absència dona un sentiment d'ambigüitat. Per tant, a vegades hi són, a vegades no. Un estudi arqueològic que es va fer sobre els refugis a Austràlia va demostrar que el folklore i la memòria creen crear històries imaginatives i poc precises sobre espais subterranis que mai han existit. El que existeix és més banal que la imaginació. El patrimoni enterrat pot resistir-se a l'estudi, també. Ara estic fent un estudi dels refugis d'un parc a Londres que fins ara han resistit totes les formes de la geofísica que he aplicat. A partir de fotografies aèries i de marques que hi ha sobre la gespa, sé que aquests refugis hi són, però de moment estan amagats, no els he trobat encara. Estan amagats en aquesta argila de Londres. Hi ha altres formes d'invisibilitat. He vist refugis i també trinxeres en camps militars que s'han considerat que no eren refugis, sinó que es consideraven trinxeres de pràctica. També he vist en refugis domèstics que es pensaven que eren una altra cosa. Per tant, moltes vegades hi ha una ignorància pública pel que fa als refugis i això constitueix una amenaça per a la seva preservació. Malgrat aquests tres reptes o factors que poden limitar, veig que hi ha un gran potencial en els estudis futurs dels refugis. Hi ha tres temes que m'agradaria que modelessin la recerca futura. Aquests temes són que la interpretació que se'n fa. Penso que s'ha d'incloure l'emoció en la interpretació del patrimoni. I hem vist exemples d'això aquest matí. En la història de la guerra aèria és especialment rellevant. El científic Haldane, que va visitar Espanya durant la Guerra Civil, va escriure un llibre sobre la protecció aèria pels lectors britànics i va escriure: odio haver d'escriure aquest llibre. Els atacs aèris no només estan malament, sinó que són cruels, repugnants. Si no heu vist mai un nen esclafat per una bomba que s'ha convertit en una mena de drap barrejat amb carn de gat, és que no us adoneu de la gravetat d'aquest efecte. Aquest disgust i ràbia hauria de trobar el seu lloc en aquest estudi sobre el patrimoni. El tema de l'absència que he presentat abans
com un repte, també és una oportunitat. Les absències són espais per a la imaginació, l'especulació, filosofia, l'art, l'arquitectura, les històries de fantasmes. Les absències són una cosa que genera i que hi podem treballar. Un del tema molt, molt important en l'estudi dels refugis és l'internacionalisme. En primer lloc, sabem que l'experiència catalana dels atacs aèris va influir les polítiques de defensa civil a través de l'enginyer Ramon Parera, per exemple. I parlant d'aquesta idea de l'emoció, incloure l'emoció en el patrimoni, penso que hi ha una internacionalització d'aquests refugis que connecta l'experiència d'aquests nens aterrits i dels seus pares, que ho connecta amb el que passa avui a Kiev, a Gaza, a Síria i al Iemen, i en el passat passava a Barcelona, a Tòquio, a Hamburg i altres llocs. Trobar un caràcter universal en aquestes experiències per poder trencar la divisió entre les persones i centrar-nos, en canvi, en les tragèdies humanes compartides, en la solidaritat, trobar solidaritat en aquestes històries de violència. Aquesta és la meva esperança per al futur. El Jordi, com dèiem abans, és especialista en defensa, o coneix molt com la ciutat de Barcelona va organitzar la defensa, i m'agradaria que ens expliquessis una mica com s'ho va fer la ciutat en aquell moment i donades les circumstàncies per organitzar aquesta defensa. Bona tarda, ho intentaré. Jo la meva presentació, i això sí que ho tinc preparat gairebé, perquè la meva intervenció sobretot tratarà de, és a dir, com arribem als refugis. És a dir, sempre, i això en totes les publicacions, investigadors i demés, hem considerat i hem valorat el refugi com una qüestió molt de la Guerra Civil. Però hi ha precedents, és a dir, hi ha antecedents a nivell legislatiu, a nivell d'altres països, que arriben a l'estat espanyol. En la qual cosa s'han de mencionar aquests antecedents, sobretot, principalment, o la legislació que hi ha a l'estat espanyol prèviament a la Guerra Civil, per valorar com arribem a aquesta defensa antiaèria. Perfecte. La arrel històrica de la defensa passiva la podem trobar, lògicament, entre les dues guerres mundials del segle XX, sobretot és la Primera Guerra Mundial la que marca una miqueta el camí del que serà la defensa passiva posteriorment. Sobretot és la manera i el procediment d'organitzar centres d'acollides i atendre els ferits al front, sobretot durant la Primera Guerra Mundial. Dues, lògicament, són les raons que ens porten a parlar de defensa passiva a la dècada dels 30, que és la incipient aviació militar i el que no hem d'oblidar és gasos. Val? Els gasos que van sembrar milions de morts en camps de batalla durant la Primera Guerra Mundial s'ha tenit molt present. La defensa passiva original es va orientar sobretot a pal·liar l'efecte dels bombardejos i aquesta guerra química. La defensa passiva és el nom que rep de mesures destinades a protegir la protecció civil contra els bombardejos i, sobretot, i és el que hem de valorar per arribar al tema de refugis antiaeris, és la guerra química. Val? Hi ha molts antecedents i a l'estat espanyol i en diferents arxius de l'estat espanyol i sobretot militars arriben aquesta influència de diferents països. Principalment és França la que fa una legislació molt puntual sobre el tema de com instruir en la defensa pràctica, no? És a dir, el 25 de novembre del 31 ja publica una llei mencionant aquesta organització i també unes mesures de protecció i salvaguàrdia de la població.
i inclús encarrega a la gendarmeria el 26 de novembre situar i ubicar alguns indicacions i cartells d'aquesta defensa a la població francesa. I això és una normativa que arriba, és a dir, arriba a Madrid, ho tenen present per posteriorment legislar, i també les normes soviètiques de com se feien els refugis antiaeris, també el 1935, els refugis, sobretot que se va començar a construir a la dècada de 1920, i sobretot als 30, de com era la manera d'actuar aquests refugis subterranis, el 35 arriba aquesta informació i serveix una miqueta per marcar el camí com serien aquests refugis. Però sobretot és la primera menció que es parla de defensa passiva, és el decret del 8 d'agost del 35, i és justament aquesta normativa. Catalunya també legisla posteriorment durant la guerra, però és veritat que l'Estat espanyol legisla justament a l'estiu del 35. És una manera que es desemboca en una nova organització, sobretot, i és el que s'anomena també la protecció civil. Aquí a l'Estat, i abans fèiem menció aquest matí sobre els casos de si és defensa passiva, si és defensa civil, aquí a l'Estat i en diferents països és molt semblant, però a l'Estat espanyol el tema de defensa passiva està legislat des del 35, varia l'actuació, però s'anomena el 41, s'anomena inclús encara defensa passiva. El 60 és la primera menció que es fa de protecció civil, és a dir, que ahir sí que faríem la defensa passiva, el 60 s'anomena protecció civil, el 68 a l'Estat espanyol ho menciona de nou, i és ja la Constitució, i sobretot el 1985, quan la legislació queda molt, molt present, que la defensa passiva passarà a ser protecció civil, que és l'actual protecció civil actual. Justament la defensa passiva que es parla i s'aprova, i com a curiositat, es va produir sent el general dictador Francisco Franco com a cap d'estat del major del central del Ministeri de Guerra, és quan s'aprova. És a dir, ho menciono perquè a vegades sempre se pensa, hi ha molta gent que se pensa que la defensa passiva és una qüestió només de la República, més enllà de la realitat. És a dir, els dos bàndols tenen defensa passiva en el dos, i posaré alguns exemples posteriorment. En aquesta llei, si ja marca també que els comitès locals, el 35, que nosaltres tenim molt present durant la Guerra Civil i sobretot a la ciutat de Barcelona, aquests comitès locals, com estan d'organitzat, ja ho marca aquesta llei. És a dir, nosaltres el que fem és heredar justament aquesta organització de defensa passiva i adaptar-la a Catalunya, i Madrid ho adapta d'una altra manera, i hi ha diferents poblacions que amb més de 8.000 habitants fan aquesta organització que és la de que crea un alcalde president, que es diu aleshores el delegat militar, hi ha metges, hi ha Creu Roja, tècnics farmacèutics, hi ha diferents aspectes de l'organització per marcar com seria la defensa passiva en aquest moment. I també els cursets de divulgació. ¿Vale? Els cursets de preparació d'especialistes és una cosa que es fa ja des d'anterior, durant la guerra, per preparar com seria la possible defensa passiva. Si parlem de defensa passiva, no només són els refugis antiaeris, això sí que ho hem de tenir clar, perquè defensa passiva són moltes coses. I és la defensa passiva, introduint lògicament el que és la defensa antiaèria, que el que sí que hem de pensar que la defensa contra aeronaus és una reial ordre aquí a l'Estat espanyol del 15 de gener del 31, és a dir, que l'Estat espanyol ja intenta en un grup d'artilleria antiaèria el 15 de gener del 31, com he dit, de tenir ja una possible defensa contra aeronaus. Hi ha una legislació i justament la defensa contra aeronaus en el 31 es vertebra en una unitat central, principalment Madrid, lògicament, i també Saragossa, que justament quan esclata la guerra, un grup d'artilleria
un grup de defensa contra les braus queda en un bàndol i l'altre queda en l'altre. Però defensa activa, el que s'anomena defensa activa, és més enllà de canons. Estem parlant d'aviació, artilleria, globus, projectors de llums i fonolocalitzadors, que és la... és l'aparell de via auricular per detectar la direcció del focus sonor. La defensa passiva, en aquest cas, no només és el refugi, però principalment són els refugis, però també hem de pensar que, més enllà dels refugis, que és la, lògicament és el pes de tota la defensa passiva, és la dispersió del personal, és a dir, d'anar desplaçant aquesta població en altres indrets, és un acte de defensa passiva. També el que s'anomena escurriciment, l'enfosquiment, sobretot és controlar molt les centrals elèctriques, per en cas de bombardeig deixar a les fosques a tota la població. És un mecanisme que inclús el franquisme ho té molt present posteriorment. I també hem d'incloure les alarmes, lògicament els sistemes d'alarma i els bombers, és a dir, entrarien dintre d'aquesta defensa passiva. El que s'anomena el servei d'informació és el servei d'informació del pas d'aeronaus, no? És el control d'aquestes aeronaus. A la ciutat de Barcelona i a la zona costanera del Mediterrani es controla en col·locant barcasses al Mediterrani per si venen avions, si venen barcos, si venen qualsevol enemic possible, i és comunicar a la central aquest tipus d'informació. Són punts de vigilància que a la ciutat de Barcelona són molt clars, no? En molts indrets de la muntanya, però és un sistema que funciona en tot l'estat. I justament també té serveis, el servei d'informació té serveis de meteorologia. Això és una cosa en el moment gairebé inèdita, perquè s'anava estudiant com seria la meteorologia, perquè en cas de canvis de temps, o si hi ha pluja, si hi ha el sol de cara, o si és estiu, o és qualsevol hora, es calcula molt per el tema dels possibles atacs. I el que anomenava el de defensa contra aeronaus, com he dit, és una qüestió que va néixer al 31 i el que agafa la República, i sobretot agafa durant la Guerra Civil, és un mecanisme de defensa que va perfeccionant tant els republicans com els franquistes. En el tema de classificacions, això és una cosa que sempre varia molt i canvia molt, però la meva intenció des de fa anys era poder intentar classificar una miqueta a nivell estatal els refugis possibles. És a dir, hi ha moltes tipologies, en l'època durant la Guerra Civil i es fan moltes tipologies, gairebé cada ciutat fa les seves tipologies, però la intenció és poder fer una categorització i una classificació. És una proposta que s'ha anat perfeccionant, però és en una mirada de tot el que va representar aquests refugis antiaeris durant la guerra i part del franquisme. Abans parlava, i Josep Maria Contel abans comentava, que les bombes no tenen bàndol. Ho he posat, sobretot ara ho posaré un tipus de diferents imatges, més enllà d'explicar què representen aquests refugis, és més per fer una valoració i sobretot per fer una mica de debat. Clar, això són refugis de l'illa de Palma de Mallorca, ¿vale? Justament de la ciutat de Palma de Mallorca. El juliol del 36 es va convertir en objectiu freqüent de bombardejos molt successius i molt puntuals. I, lògicament, la població de Palma es va intentar protegir d'aquests bombardejos, sobretot. I són els arquitectes i els enginyers de la illa que participen durant 2 anys a la construcció d'aquests refugis antiaeris. Després de la Guerra Civil, aquests queden obsolets. Ho he posat per una raó, perquè són refugis que fa el bàndol rebel. Val? És aquests refugis, des de fa anys, hi ha un investigador, com veieu, hi ha un llibre, el Bartomeu Fiol, que ha fet una gran tasca d'anar recuperant aquests refugis. No, no és arqueòleg, és investigador, i ha fet una tasca d'anar averiguant aquests refugis. Ara tenen hi ha un programa d'actuacions de polítiques de memòria del govern balear que donaran un pas
sobretot molt important en el tema d'investigació, més enllà de Palma, de tota la illa, perquè durant tota la Guerra Civil tota la illa va intentar crear aquests refugis antiaeris, però són del bàndol rebel. I són molt semblants, i la majoria d'aquests refugis tenen una tipologia molt semblant a l'idea de formigó i molt recordants a models republicans. També és important dir que inclús Falange Española, no sé si veieu el llibre negre de Servicios Técnicos, Falange Española també fa un llibret i un fullet explicant aquesta defensa antiaèria com seria. És a dir, ho he posat sobretot principalment per què podem fer d'aquest patrimoni allà a l'illa de Mallorca, i les polítiques són molt, jo crec que són, ho tenen molt clar, que s'han d'obrir, s'han d'explicar, i és, bueno, és una peça més de l'explicació de què va representar els bombardejos republicans a l'illa de Mallorca. Clar, la diferència molt clara, és a dir, la diferència i la comparació en els bombardejos que genera l'aviació italiana i la Legió Còndor posterior al llevant mediterrani és molt superior al que representa els bombardejos que fa l'aviació republicana vers la illa. I un altre cas és Mahó. Mahó, des de fa poc temps, jo dic que fa poc temps, s'ha fet un gran estudi, i un equip molt important d'amics del Museu de Menorca i amics de la Memòria de Mallorca i diferents investigadors, arqueòlegs, historiadors, enginyers, que estan fent una tasca molt important, principalment pel Consell de Menorca. Ara el govern li han encarregat, o ens han encarregat, fer un estudi sobre aquest tipus de refugis, però, clar, Menorca és republicana. La diferència entre illes és molt evident, és a dir, això són túnels molt vinculats a gent de mineria, i abans comentaven, i veritat que crec que Xavier ho comentava, que hi havia gent dormint, és a dir, hi havia gent dormint en aquests refugis. Per els escassos bombardejos que van haver-hi justament en Menorca, és cert que molta gent va fer vida en aquests refugis. Clar, el que s'està rescatant, a part de tota l'arqueologia i tot l'estudi d'aquests túnels subterranis, que estan principalment a Mahó, també s'està recuperant aquesta memòria. La gent parla de si baixaven els nens, si dormien, si més estaven millor allà dintre, jugaven, i llavors s'està intentant també recuperar aquest tipus de memòria. Un altre cas també és els refugis de Santander. Són 114 que n'hi ha a la ciutat. Hi ha un molt important i està musealitzat, que és el que veieu a la imatge, que és el de Mariana Pineda, que es va construir durant 3 mesos, és a dir, és una qüestió molt ràpida de fer, en formigó, un equip d'arquitectes va participar, i ho he posat sobretot per, si el coneixeu, juguen en una miqueta, és a dir, ho van construir molt ràpidament durant un bombardeig que hi ha a la ciutat, ho construeixen i posteriorment l'abandonen, i el 41 hi ha un incendi a la ciutat i s'oblida. I ara, el 2006, ho han tornat a rescatar i han fet una musealització. En aquesta musealització, no sé si el coneixeu, aquest tipus de refugis, han posat l'exposició permanent que n'hi ha. Hi ha dos làpides de dos aviadors morts de la Legió Còndor, justament dintre del refugi, que va morir justament a Santander. Hi ha una bomba de 250 quilos alemana, que li va cedir el Museu d'Aeronàutica d'Espanya, i també jugant en aquesta simbiosi en les fotografies i joguines i cromos i mobiliaris dintre de tot aquest ambient militar. Sobretot ho he posat perquè veiem com diferents llocs de l'Estat fan diferent utilització d'aquests refugis. Un altre refugi, i sobretot és molt important, lògicament és Madrid. Madrid va conviure 29 mesos gairebé en front de guerra. Els bombardejos van ser principalment el novembre del 36. I és a partir de l'abril del 37 quan fan un pla, un programa de construcció de refugis antiaeris a la capital de l'Estat.
i comencen a fer molts refugis. Però el concepte de Madrid, i això sí que ho volia proposar, sobretot per diàleg, Madrid no pot funcionar només en refugis antiaeris, sols, perquè no funciona, perquè és línia de front i perquè els refugis civils conviuen amb els militars i hi ha diferents assentaments militars, nius de metralladora, fortins, blocaus, búnquers, que funcionen com una unitat. És a dir, és lògicament és una ciutat, és la capital de l'Estat, que funciona en aquesta defensa activa i defensa passiva conjunta. És a dir, quan desplaça la població de Madrid en diferents barris, doncs fan els refugis civils, però també fan els refugis militars o búnquers per poder fer front als atacs. Un altre exemple d'aquest tipus de refugis, i parlant de senyalètica i de grafits que van sortint els refugis, jo crec que és l'arqueologia la que ha de fer aquesta tasca d'identificació d'aquests grafitis, de com són els refugis, aquesta tipologia, però gairebé cada vegada ha de funcionar sempre en conjunt. És a dir, la història, la memòria i l'arqueologia han d'anar de la mà en la identificació d'aquests refugis. El refugi de Guadix és Granada, és un nus de comunicacions molt important del sud-est peninsular, que construeix en un moment puntual 12 refugis. Es va estudiar fa molts anys aquest tipus de refugis i és la empenta, sobretot de la societat civil actual i molt recent, que han fet aflorir algun refugi més, cert, però que ho ensenyen aquest tipus de refugis, sobretot des d'una òptica molt divulgativa i molt pedagògica. El gran atractiu gairebé que té Guadix és la catedral i el refugi que hi ha al soterrani, sobretot per posar aquest tipus d'exemple. En el refugi de Villanueva de Còrdoba es va construir els primers mesos del 38 i té un encàrrec d'un comandament militar. És d'Itàlia, és l'Aldo Morandi, que fa un programa d'actuacions de refugis antiaeris, sobretot com a espai de seguretat per 32.000 persones d'una població que en el moment tenia 16.000 habitants. Què conflicte veig personalment en aquest tipus de refugi de Villanueva de Còrdoba? És una població de 16.000 habitants, però el programa d'actuacions són de 32.000 per agafar 32.000 habitants allà, perquè venen tots els refugiats de la campanya andalusa i que fan ús d'aquests refugis. Clar, després de la Guerra Civil, hi ha molts refugis antiaeris justament en Villanueva de Còrdoba, en una població que avui dia és 8.000, si no recordo malament, són 8.000 habitants. Però clar, això s'ha de conviure en explicar el tema refugiat dintre d'aquest tipus de refugis. Altre tipus també de refugis és la ciutat de Jaén, que va ser bombardejada per la Legió Còndor l'1 d'abril del 37, i n'hi ha una 159 víctimes justament en aquests bombardejos. La majoria són infants, si no recordo malament, era un dijous a la tarda i molta gent estava pel carrer jugant. I justament després del 1 d'abril, el 2 d'abril del 37, l'Ajuntament Republicà, és bastant famós a la ciutat de Jaén, el José Campos, el batlle de República, llavors ordena que gairebé tota la població, i sobretot la brigada municipal de la ciutat de Jaén, s'encarregui de fer aquest tipus de refugis. I llavors, en un termini molt, molt breu, comencen a fer aquest tipus de refugis. El tema d'Almeria, he vist que hi ha una indicació, però és molt important sobretot per explicar aquest tipus també de refugiats i com funcionaria la sanitat. I per últim, per poder
fer una menció sobre tot el tema de grafitis i què fer a la cultura material. No? Aquesta posició és la posició militar del Cipriano Mera, és un refugi que ha portat molt en molts problemes a nivell legal, perquè hi ha molta gent, com queda una miqueta allunyat del centre, d'espoli de materials, i és veritat que queda el material dispers i ho han clausurat en algun moment puntual, però ho he posat sobretot principalment perquè que fem aquesta cultura material i poder dialogar amb vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Bé, fins ara crec que han sortit temes molt interessants com la invisibilitat, com incorporem el relat oral o com incorporem l'experiència emocional en la història d'aquests refugis. El Jordi que ens ha parlat de com s'han conservat o com s'expliquen diferents refugis a l'Estat. Jo voldria que ara el Miquel Mezquida ens expliqués una mica l'experiència de València, és a dir, què s'ha fet a València per recuperar aquests refugis i quin és el valor patrimonial que se'ls està donant o com els mostreu i com divulgueu la seva història. En primer lloc, donar les gràcies a l'Ajuntament de Barcelona i als tècnics del Servei d'Arqueologia per convidar-me, és un plaer estar ací. Fa 20 anys venia ací només a rebre pallisses de rugbi a la Foixarda i actualment, pues, 20 anys després, vinc jo a donar pallisses del que intentem fer al País Valencià en la qüestió dels refugis. A veure si se veu bé, no sé si... Bé, el context històric igual no cal parlar molt, no? Igual anem directament després del cop d'estat. Sabem que de seguida a la zona de Llevant convertir-se en un objectiu principal per a bombardejar i aterroritzar la població. Sabem que des de Mallorca, que funciona pràcticament com si fos un portaavions, no? per a descarregar les bombes en tot el litoral llevantí, des de Roses a Cartagena i Almeria. Estos bombardejos comencen molt pronte, Cartagena en octubre del 36, Alacant en novembre, Barcelona també en novembre, Almeria en gener del 37, també València en gener del 37, i a partir d'ahí és una maquinària que va acabar sumant-se, no? I arriba fins al final de la guerra. Allí en el País Valencià tenim un exemple molt clar, quasi de final de guerra a un mes pràcticament, Xàtiva, que va ser un atac molt cruel contra un tren que estava duent soldats de rereguarda. A partir d'ací podem saber també diferents xifres, no? Tot i l'esforç que s'ha parlat ja per diferents companys de construir refugis, se van donar unes xifres de mortandat molt grans, tot i l'esforç, no, de construir aquests refugis en tot la zona litoral, que és la que nosaltres estem treballant més. Només a València ciutat són més de 300, avui estàvem parlant, la xifra no sé ben si ja arribaria quasi a 350, perquè com tots els estudis que se van fent van apareixen nous refugis. Només en la ciutat de València tindríem uns 300 i pico refugis. Tot això, clar, després de més de 600 dies de bombardejos de les diferents pobles del País Valencià, se van acumular més de 1.800 víctimes comptabilitzades, també incloent els no identificats, al País Valencià. Unes 500 víctimes per a la ciutat de València, per exemple, després de 150 dies de bombardejos, que no vol dir que en aquest dia no s'hi donen diferents tandes de bombardejos, no? I la ciutat d'Alacant, que també té un episodi molt cruel en el mercat d'Alacant. Sabent tot això, no? Un poc en aquest context, anem a intentar, o vaig intentar mostrar-vos el que s'ha fet al País Valencià. A part de la bibliografia la tenim ací, de fet el major especialista de refugis del País Valencià el tenim ací, Pepe, que té també un parell de pòsters que complementa molt el que anem a parlar entre avui i demà, Pepa i jo. I un poc també el que vam comentar era que comentar el marc legal que tenim al País Valencià. Dins de l'àmbit estatal i de l'àmbit de moltes autonomies, que ja tenim les lleis de patrimoni i el de memòria democràtica, sí que és veritat que en el País Valencià tenim aquesta doble protecció, perquè la llei de patrimoni va donar un pas i va incloure tot el que són vestigis de la Guerra Civil, que s'havia a partir del 2010 de catalogar, i són els propis ajuntaments els que actualment en la figura del BRL, no, del B de rellevància local, se cataloga. Val? Sí que prèviament a aquest mandat per llei
alguns ajuntaments ja estaven treballant en aquesta catalogació, però clar, depenia un poc de que en cada poble, en cada municipi, feren aquesta catalogació, incloent el patrimoni de la Guerra Civil. Però sí que és a partir de 2017, tant amb la llei de memòria, que també protegeix els espais de memòria, com en la modificació dels vestigis, no?, que inclou vestigis i altres coses, però en aquest cas el que ens toca són els vestigis, sí que se dona aquesta doble protecció. I com vos dic, per exemple, València és un poc referent perquè inclou en el PGU ja uns 8 refugis en el 2015. També hem de tenir en compte un poc la peculiaritat del País Valencià. El País Valencià, com més o menys sabeu, fins fa 8 anys pràcticament tot el que era arqueologia de la Guerra Civil i l'arqueologia del conflicte estava prohibidíssima. El context polític allí era consistent en el territori comanche i tot el que suposava parlar de la Guerra Civil estava més que oblidat. Val? I la gent que un poc estaven treballant en aquest context pues havien de treballar en Aragó o havien de treballar en altres zones de l'estat espanyol on la llei de memòria i els treballs de, diguem, ficada o de posar en valor del patrimoni de la Guerra Civil doncs ja començava a arrencar. En València, ja vos dic, fins al 2015 n'hi ha casos puntuals però no se fa aquest treball de treballar el patrimoni de la Guerra Civil i ficar aquest patrimoni a disposició del públic en general. Casos pràctics, no?, que igual és el que més ens pot interessar. Actualment, com vos dic, sobretot des de fa aquests últims 8 anys, s'han treballat refugis pràcticament per tots els pobles més importants de les províncies de Castelló, València i Alacant. Així tenim alguns exemples, el de Castelló, de la plaça de Tuan, en València, a part dels que ara comentaré, que s'han tractat des de l'Ajuntament, també hi ha diferents refugis de grups escolars que els propis instituts o els professors s'han encarregat de manera altruista de ficar en valor i de fer rutes i visites. I després doncs, hi ha diferents ajuntaments en els recursos que està donant la Conselleria de Transparència i Memòria Democràtica han començat a arrencar processos doncs, en Gandia, en Cullera, prèviament crec que el d'Alacant ja s'havia fet alguna cosa i inclús el COI també havia ja treballat el refugi. El cas de la ciutat de València, tenim ara tres refugis que estan disponibles en una visita i dins del refugi de l'Ajuntament de València, que nosaltres vam treballar directament, n'hi ha una exposició permanent que explica un poc el panorama general. No? És una panoràmica general que després te permet anar a visitar el propi refugi de l'Ajuntament de València, que era d'un grup escolar, tot i que també pensen que anirien funcionaris de l'Ajuntament. Heu de tenir en compte que allà també és seu del govern i després n'hi ha els refugis públics com el que tenim així, que és el de Carrer Serrans, i el refugi d'una pedania que és Massarrojos. Parlant en concret del refugi de l'Ajuntament de València, la veritat que va ser una experiència fabulosa, no? Després de vindre anys i anys sense poder fer res a la teua comunitat del tema de la Guerra Civil, poder treballar aquest refugi va ser un gran plaer i poder aplicar i després fer una exposició específica va ser una experiència, vos dic, increïble. Els treballs en el refugi de l'Ajuntament se centraven primer en un estudi murari i estratigràfic, després un seguiment arqueològic de tot el refugi, perquè està, ja veureu, totalment transformat, i després esta posada en valor que va fer una exposició permanent i una temporal en què va colar també Pepe i altre historiador, o no, investigador, Azcarra, que ell ja està molt clavat en el tema del patrimoni de la Guerra Civil, i l'exposició va estar pràcticament un any. Llavors, que quan vam visitar el refugi de per primera vegada de l'Ajuntament, el canvi polític s'havia donat feia uns mesos i el panorama d'aquest refugi era com si fos un magatzem i n'hi havia restes que podrien ser de l'arqueologia de l'AEGB, perquè allà n'hi havia escrits apegats a les parets dels anys 90, de fet, així tenim una de la ruta al Bacalao, de gent que estava allí fent, se pot veure l'any, agost del 93, gent que estava allí fent pràctiques, i allí n'hi havia pues, paperassa de la senyora Rita, els Rita Leaks els teníem allí, i bé, la veritat que ja vos dic, i així, pues, això, fotografies, bolis, abandonats allí feia
30 anys de l'època en què alguns pues això, estaven en l'AGB i telèfons de l'època també de la casa de la Segona Guerra Mundial. El nostre estudi previ ens va permetre accedir als fons documentals molt bons, que ha treballat també Pepe, de diferents projectes de construcció de refugis que estan a l'accés en l'Arxiu Municipal de València, i amb això ens vam plantar allí per a fer les cartes muràries per veure realment què és el que quedava del refugi original, perquè el refugi estava repintat, estava modificat, hi havia un paviment totalment nou, ara veureu. Vam fer unes 47 cartes muràries i en aquestes cartes muràries el que vam poder traure són les pintures originals de les parets del refugi. També vam poder trobar els canals de ventilació originals i en els sondejos al subsol també vam poder veure el paviment original i quin era el paviment posterior, que pensava que el paviment original estaria totalment picat, però sí que és veritat que se conservava, i entre un paviment i l'altre vam tindre la sort de poder trobar materials d'època, periòdics, un periòdic de l'època, de la construcció, i un parell de bitllets de tramvia dels constructors d'aquell paviment. Aquesta va ser la primera fase. La següent fase va ser el segment arqueològic, mentre se feia una obra de remodelació completa del refugi, i es va permetre, per exemple, trobar el buit del motor i els inicis de la canalització de l'aire. En alguns refugis sí que hem tingut la sort de que s'han conservat els motors, però en aquest cas, com havia sigut tan diguem, reutilitzat, aquestes parts, fins que no vam picar tota la paret, no se va poder trobar. També van trobar el bany, el sifó que se conservava dels banys de refugi i, com vos dia, també les bancades que havien sigut picades per a poder ficar les estanteries de la paperassa de la senyora Rita. Després va entrar un equip de restauradors per a, en aquests colors que teníem originals del refugi, anar repintant tota la zona que anava a ficar-se en valor i ser visitable. Sí que és veritat que, per exemple, la il·luminació mai vam estar molt d'acord en els tècnics municipals, perquè a vegades la gent que fa els plans de seguretat i la il·luminació per a refugis, és que estiga creant un espai per una discoteca, més que per a un refugi de la Guerra Civil. Però bueno, ahí són les batalles que normalment perdem els arqueòlegs front a la gent o els arquitectes o els aparejadors. Van trobar també un color ocre a les voltes i el color blau en els sòcols. I bueno, a poc a poc vam anar intentant tornar a l'origen del refugi en tots aquests treballs. Com vos dic, aquest treball se va combinar en una remodelació d'una zona de l'Ajuntament que donava accés al refugi. Ahir n'hi havia cel·les de funcionaris municipals i se va transformar en una zona que actualment pues, és visitable i que conserva part de l'expo que se va preparar per a aquell moment. Part del treball que vam fer en aquell moment en els estudis de Pepe està als seus pòsters i els altres els he ficat així, de les tipologies que estava parlant Jordi Ramos del tema de que n'hi ha a nivell diguem, estatal. No? Pues, uns d'ells són els governamentals i els escolars és un que, clar, és el que va de la mà del refugi que vam treballar en l'Ajuntament. Aquesta és, diguem, una de les imatges finals, on ahir n'hi ha una zona que n'hi ha un xic de vídeo que explica també testimonis orals de gent que encara va viure aquells bombardejos. I un poc també algunes conclusions de cara a després a poder xerrar un poc entre tots. Està clar que les polítiques de memòria són imprescindibles per a fer
aquests treballs i que la voluntat política, si no existís, ja podem més tècnics formar-nos o fer meravelles, que si no hi ha voluntat política i no hi ha financiació, nosaltres no anem a poder avançar, i nosaltres ho hem vist o ho hem patit en el País Valencià molt de temps, i a partir de maig ja veurem si no tornem. I res, un poc en les frases d'Alfredo González Ruibal també acabar, de que ficant en valor també la figura de l'arqueòleg, que en aquest tipus de treball és imprescindible per a poder interpretar el patrimoni i no quedar-nos... El company parlava de la vessant sentimental és molt important, però en aquest cas també hem de treballar la vessant científica històrica, no pot quedar-se de costat, perquè si no estaríem donant una visió parcial del que realment va passar. I res, i moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Espero haver estat en temps. Sí, sí, sí. Moltes gràcies, Miquel, que també ha introduït qüestions molt interessants. Una és la sempre polèmica de la dependència, no?, del partit que governa, que les polítiques de memòria, clar, depenen de qui hi hagi al govern i a vegades es queden sense finançament, i també de com es restaura, què es restaura i com conviuen els refugis amb el patrimoni modern. Ara parlaran en Xavier Maese i la Montserrat Pugès, que ens donaran a conèixer què s'ha fet als refugis de Barcelona. També a Miquel comentava quina és diguem-ne, la política de preservació o quina legislació hi ha en aquest sentit. Ells ens explicaran doncs, quina és la legislació i com estan protegits aquests refugis. No sé si s'han de protegir tots o no. I també això, quina és la política, si se'ls restauren o no i si hi ha una normativa clara en aquest sentit. Doncs, quan vulgueu. Hola, bona tarda. Nosaltres som representants del Servei d'Arqueologia, som treballadors del Servei d'Arqueologia, que és un organisme municipal depenent de l'Ajuntament de Barcelona. I, bueno, com ha presentat ella, doncs, us explicarem una mica de què va la nostra feina en relació als refugis. Abans, però, farem un spoiler. És que passa que hi ha una persona en aquesta sala que és important que ens comenti una cosa, però ella ha de marxar. Llavors, us diré, reteniu el que ara comentarem, o comentarà la Gemma Hernández, que ella és l'arqueòloga territorial de Barcelona, representant del Govern de Catalunya en aquesta matèria, i que anirà bé que ens ho expliqui, que ens faci aquest apunt. Gemma, què hem quedat amb això? No, espera. De fet, bé, aquest matí estàvem assegudes totes dues una costat a l'altra, i després de sentir la ponència inaugural, jo li he fet un comentari al Montserrat, que és que tots els refugis, com a mínim a Barcelona, ja que s'havia parlat també del cas de Barcelona, des del meu punt de vista, que no parlo com a representant de la Generalitat, sinó com a Gemma Hernández, arqueòloga, amb 42 anys de gestió al Servei d'Arqueologia, crec que haurien d'estar protegits, que tu has tret el tema de com s'havien de protegir, amb la màxima categoria que la llei ens permet, que és bé cultural d'interès nacional. Jo crec que, ja et dic, ara em refereixo a les competències que tenim aquí a Catalunya i sobretot també concretament al cas que es diu així, si s'estudia així, de Barcelona. No? Crec que les proteccions de caire local estan molt bé i està molt bé la iniciativa també de València, però em sembla que a vegades tota aquesta actuació d'un col·lectiu, com és absolutament tota la ciutadania, no? Deixant-nos aquestes manifestacions, doncs ha d'estar protegida amb la màxim rang que ens permeten les legislacions. Aleshores, comentàvem amb la Montserrat també que és un tema difícil perquè per començar ni sabem el nombre de refugis que tenim ni on són, però no seria un primer cas, perquè per exemple en el cas de les pintures rupestres, aquí el company de València també m'entendrà amb aquest tema, és igual, hi ha una declaració per dir alguna cosa genèrica,
no? Que són doncs, tots els conjunts de manifestacions rupestres, estan declarats bé cultural d'interès nacional i en el nostre cas fins i tot vam aconseguir que sigui patrimoni mundial en el cas del litoral mediterrani. Seria, a més, un tema interessant perquè la llei hem de tenir en compte que les lleis de les autonomies estan en el marc de la llei de patrimoni històric espanyol. És a dir, que d'alguna manera, que no se m'interpreti malament, però ens estan encursetant. Però quan es fa aquesta llei i quan es fa tota aquella modificació i aquella reglamentació, realment, a més, la va fer un director general que era arqueòleg, Manolo Fernández Miranda, i va tenir molta cura, per si existeix la figura de la zona arqueològica, que abans no hagués estat impensable, de blindar bé els temes. Però hem de tenir en compte que estàvem just en la transició. O sigui que, d'una banda, no hi havia aquesta preocupació per protegir, per exemple, aquest tipus de patrimoni, i d'una altra, hagués estat una iniciativa impensable perquè el que s'intentava era tapar tota aquesta part de la història, que encara era massa recent. Aleshores, la meva proposta, però és que és veritat que he de marxar, podré quedar-me encara uns minuts més, és que no sé si ha de sortir d'aquí o s'ha de sortir de... Aquest matí m'havia parlat el Guixer, hi havia també el Domènec, era pues, fer aquest crit per dir alguna cosa, que demanem la seva declaració amb el màxim rang que la llei permet, que és veritat que serà una feina, entre altres coses, maca, perquè és un tema calidoscopi, o sigui que es pot mirar des de molts angles i molts punts de vista, tant podria ser patrimoni immaterial com patrimoni material, les dues coses, sense patrimoni material tenim part construïda, que seria el que encara de manera que carrinclona diem monument, i evidentment zona arqueològica, lloc històric, bueno, jo ho tinc claríssim, que sí que ho faria, i més que crec que per dir alguna cosa tècnicament des de l'administració es podria fer. Era només això, i lamento no poder-me quedar després a veure què suscita aquesta proposta. Ho explicarem. Gràcies. Moltes gràcies. No sé si esperar o... No, és que ens combinàvem mentre, una mica la xerrada doncs, amb el Xavi doncs, i ha hagut de sortir. Esperem que ha hagut de sortir un moment. Jo, tan sols, mira, aprofitant, un aclariment, des de la meva ignorància, que no sóc arqueòloga, però aleshores tu estàs demanant la protecció de tota la xarxa de refugis o serien alguns refugis en concret o com... Tota la xarxa. Tot i no saber ni el seu abast, ni numèrica, ni qualitativament, perquè poden estar també fets una runa. O sigui, seria tot. D'acord, gràcies. No sé què fer, si es para. No, jo començaria. Començaria. Sí, el que passa és que ens combinàvem algunes... Bueno, comencem només per... emmarcar... Saps què passa? És que si no, després no tindrem temps de debatre i de fer preguntes i així doncs aprofitem. Doncs res, perquè els que no conegueu el Servei d'Arqueologia de Barcelona i emmarcar una mica a on som, us diré que, bueno, com a objectiu, en el sentit més ampli de la paraula, el Servei d'Arqueologia vetlla pel patrimoni arqueològic de la ciutat. La ciutat que entenem com un jaciment únic, que conté testimonis del passat, que n'expliquen la història i l'evolució. Els refugis antiaeris, objecte de les jornades, en són un exemple. El seu estudi, fet amb metodologia arqueològica, ens aporta dades per la recuperació de la nostra història recent. Aquí us hem fet unes pinzellades com un petit exercici sobre els espais de memòria de la Guerra Civil a Barcelona que hem recuperat d'ençà de la posada en valor del primer refugi, el 307, al Poble Sec. Podem fer una agrupació i dir que als anys 90, amb la descoberta del refugi de la plaça del Diamant, el de la plaça de la Revolució i la intervenció i documentació del 307, suposen com una
un desvetllament, no? un posar el coneixement públic, l'existència i, en alguns casos, doncs, la inauguració d'aquests refugis. El 2000, com a Servei d'Arqueologia, ens marca un abans i un després perquè el fixem com la primera intervenció al refugi de la plaça de la Vila de Madrid, una intervenció amb metodologia arqueològica com a manera, no, de contemplar i de treballar amb aquest patrimoni. Després el Xavi, que ja el tenim aquí, ens amplia aquest concepte. I és el 2009 que fem aquestes primeres jornades, les que precedeixen a les actuals. Per tant, fa 14 anys, abans ho comentàvem amb en Josep Maria Contel, que tot passa tan de pressa, i nosaltres ara som els hereus, no, i els com encarregats de dir continuem, què fem amb la tasca que vam posar sobre la taula i que ara hem de seguir. Aquell any també, a nivell de Museu d'Història, de Servei d'Arqueologia, es van fer unes jornades internes sobre el material que recuperem de dintre els refugis, què n'hem de fer, no? I com el recuperem, quins criteris per recuperar-lo. Ho deixo aquí, no estava apuntat, però està aquí. El 2011... la bateria antiaèria del turó de la Rovira es s'obre a la visita. Entre els anys 2015 i 2017 hi ha tot un treball de recerca i descoberta dels calabossos del castell de Montjuïc, on hem comptabilitzat amb 3 dels 5 calabossos intervinguts i el passadís, que tampoc està treballat, més de 650 grafitis. He de dir que no tots corresponen al període de la Guerra Civil, però la gran majoria sí. I deixeu-me que faci un apunt, pensant una mica en l'Anna Sánchez, que aquest dematí reivindicava les dones amb tot això, i voldria posar, anomenar, si més no, la Valerie Pauls, que ara ja no la tenim aquí, i aquest 8 de març s'ha inaugurat una placeta al Poble Sec en memòria seva i per fer també memòria d'haver liderat tota una lluita veïnal al Poble Sec per posar, per donar a conèixer l'existència del refugi i que va ser allò, la constància, la gota malaia, no?, que al final va triomfar, doncs vagi per ella aquest moment de memòria. Ara, com deia la Montserrat, ara una mica fent aquest historiograma de les nostres feines aquests últims darrers anys, entre el període del 2000-2023, el Servei d'Arqueologia ha pogut inventariar 93 refugis, evidentment hi ha molts més, evidentment, dels quals s'ha pogut intervenir arqueològicament 34, o sigui, sota una intervenció preventiva, amb un equip d'arqueòlegs documentant aquests refugis. Hi ha casos refugis que no s'han conservat, altres que sí totalment, la casuística és molt variada. I d'aquests refugis a Barcelona actualment visitables, hi ha 4 actualment, el 307, portat pel MUBA, plaça del Diamant, que gestiona Josep Maria Content amb el taller de Gràcia, amb un conveni amb el districte de Gràcia. El refugi de la Lira, que està a Sant Andreu, que és un refugi privat, que ja estona en privat, evidentment, i després també la Mas Guinardó, que porta a l'Institut de Horta Guinardó. I properament obrirem al públic, o s'obrirà al públic, Torre de la Sagrera i també Passada de la Revolució de Gràcia. Després, el més important, el Servei d'Arqueologia no només es centra en els refugis, sinó que també ens centrem en altres elements relacionats amb la Guerra Civil Espanyola, com poden ser també les bateries. Intentem sempre inventariar-les amb l'ajuda dels Mossos d'Esquadra, l'unitat de subsol aquí present, aquí també tenen un pòster, doncs també hi ha altres elements de la Guerra Civil Espanyola. I el 2020, arran de la caiguda d'un arbre, segurament pel vent, a Montjuïc, al costat del castell, va sortir un forat, vam entrar amb ells, jo vaig entrar amb ells, i vam redescobrir la bateria de costa de Jaume I,
que era una bateria de costa de la Guerra Civil que mai es va acabar de posar en funcionament, però que es va construir la part de la bateria, de dos nivells, la part de les casernes dels militars no, però la bateria està sencera, totalment sencera, però mai es va posar en funcionament. I també és un element, part de la Guerra Civil, que mai va funcionar, però part de la Guerra Civil del nostre patrimoni i de la nostra memòria. I finalment, amb els Mossos d'Esquadra, també des del 2017 tenim un conveni de col·laboració per poder entrar amb seguretat als refugis antiaeris, però podem treballar amb ells des del 2013, em sembla, no? Sí, 2013. Així és, molt resumidament, el primer bombardeig va ser el 13 de febrer del 37 per l'acorassat Eugenio de Savoia, de la districte italià, i després, al partir del març del 37, ja va començar els bombardeixos per l'aviació feixista. Això que va ocasionar, doncs, durant dos anys, 200 bombardeixos, moltes alarmes, molt de neguit, 2.500 morts i 7.000 ferits. No? Tot això que va promoure, evidentment, una organització civil i també de l'administració republicana per construir els refugis de la defensa passiva de Barcelona. No? En aquest sentit, també, bueno, sí que m'adalanto una mica, si aquests 1.322 que tothom comenta, l'Anna, la Carme, tots plegats, dels 100 al 38, que evidentment són 100, evidentment, reals o construïts, de moment no els sabem, això està clar. Llavors, de moment, a nivell de Barcelona, hem pogut documentar arqueològicament 34, mentre és 94, i després hi ha moltíssims més que són d'índole privat. El juny del 37 es crea la Junta de Defensa Passiva Local de Prova de Catalunya. Això no entrarem mal, perquè tampoc el Jordi ho ha explicat també, més o menys. I el que deia abans, no? D'aquests 1.422, localitzats actualment, no són aquests, són molts menys. Cada any n'hem trobat més, evidentment, arran de les intervencions preventives arqueològiques, però d'aquests 1.300 també hi ha molts que són de refugis privats, que l'Anna ha fet una bona feinada localitzant molts refugis privats, perquè el problema que hi ha és que aquests privats desconfien de nosaltres, de l'administració pública. No volen saber res de nosaltres, en molts casos, perquè pensen, perquè pel fet d'anar allà a inventariar-los, a conèixer-los, pensa que els hi traurem o els obligarem a fer coses que no és cert. Llavors, moltes vegades, inclús amb Joan Lana, he hagut d'anar allà com el seu ajudant, per no dir que jo era de servei d'arqueologia, però si no haguessin dit que no, tu aquí no pots entrar perquè ets el servei i ets administració, per tant ets el dimoni, no volen saber res de tu. I més d'una vegada anar com el seu ajudant a fer fotografies a aquests refugis. I hi ha molts altres refugis privats que estan a Sarrià, a Gràcia i tal, que de moment no podem accedir. La intenció és poder documentar-los també i afegir-los a l'inventari de la nostra cuida de refugis. No? Però, com veieu, hi ha molta feina per fer, en aquest sentit. Això és el mapa del 100 al 38, amb aquests 1.322 refugis, tot per tot a Barcelona. Això comento molt per sobre, perquè el Jordi ja ho ha comentat, i també el Miguel. O sigui, a Barcelona trobem metros utilitzats com a refugis, soterranis, això ja construïts, evidentment, prèviament a la guerra. De nova construcció no s'han trobat, però existien trinxeres, carrers i places generalment es feien oberts, i després ja de nova construcció, doncs aquests cel·lulars tipus Passat de Tuan, Letamendi, no? Són refugis oberts a l'aire lliure construïts amb ciment i amb formigó armat, i després els més habituals, els que trobem generalment a tota Barcelona, el 95% dels refugis de Barcelona, són els fets en galeries amb mina. Com deia l'Anna Bertrand aquest matí, la ciutat de Barcelona està sobre uns nivells d'argiles molt durs, molt sòlids, i això permet poder excavar tranquil·lament amb mina, baixar 13, 14, 15 metres de profunditat aquestes galeries i poder fer refugis segurs en el subsol de Barcelona. A la part baixa de Barcelona, el Poblenou és diferent, com hi ha sorres, allà el que fan és refugis a l'aire lliure, amb formigó armat. D'aquests no hem trobat gaires, però sabem que estan allà. I llavors, any rere any, intentarem anar descobrint d'aquests tipus de refugis. I la tipologia de refugis també hi ha la tipologia també de públics o veïnals comunitaris, són aquests que són dels 138, evidentment, són la majoria, i dels que trobem més. També trobem refugis fabrils, que coneixem uns quants, com a Ferric Alizalde, també dels Alicens de Sagrià, l'F14, o també un que vaig estar juntament amb l'Anna, a Berneda, al carrer de la Berneda, a Sant Martí, també en un refugi d'una fàbrica.
També hi ha els domèstics o privats, els que deia abans, que aquests hi ha centenars, arreu de Barcelona, que són dels veïns d'aquella finca, d'aquella casa, que no van voler fer o formar part de l'esforç civil comunitari de tota la població per fer refugis públics. El que van fer va fer-se públics refugis privats per ells mateixos o per la seva comunitat. D'aquests hi ha molts. Com per exemple del carrer Mallorca, aquesta fotografia que vam entrar i és un refugi espectacular, molt ben conservat i molt gran, que era per acollir la gent d'una finca molt gran. I finalment els governamentals o institucionals, com per exemple el Palau de la Generalitat, que tenim un pòster i que el Jordi Graus va excavar en el seu moment. I ara parlarem una mica dels diferents exemples de refugis i de la feina feta. Sí, d'alguns que en aquests moments estem treballant per obrir-los a la visita, que un és aquest de la Torre de la Sagrera, al barri de Sant Andreu. Farem un repàs ràpid, vull dir, ja veieu aquí, és un refugi de grans dimensions que s'hi accedeix des de la casa que veieu aquí a baix, de la diapositiva. I en aquests moments estem treballant bàsicament amb temes estructurals. S'ha fet tot un estudi perquè obrir un espai així, com hem dit, a la visita pública, ens hem d'assegurar condicions d'estabilitat, precisament pels visitants, no? I ens hem trobat sorpreses que vol dir que els estructuralistes han vist que les vibracions del carrer podien fer col·lapsar l'estructura. Això vol dir que ara estem posant-hi un paviment que sigui solidari amb tot el passadís, diguem, l'estructura de parets i volta, perquè pugui resistir aquestes vibracions. O sigui, ha sigut una sorpresa de pensar i farem pràcticament res a fer, bueno, pues un treball importantíssim. Això són vistes d'aquest refugi que veieu, està força, bueno, si més no és una galeria de mina molt treballada perquè té un arrimador important d'un revestiment fet amb ciment, les pilones per posar bancs, en aquest cas taulons de fusta, que no hem trobat. Evidentment, la fusta costa moltíssim de conservar i en aquest cas, doncs res, ni l'ombra, no? Unes latrines, aquí un detall de l'enllumenat, això és generalment restes, si més no en trobem, en aquest cas són força importants i és de les feines prèvies que hem fet, no? De preservar tot això perquè ara hi ha bastanta gent treballant-hi i almenys això doncs, s'ha cuidat perquè no caigui o ningú hi doni cops. A baix veieu dos objectes dels que s'han recuperat, si de cas després comentaré més abastament això. Aquest és un dels refugis que el Xavi comentava, institucionals, que està, era el refugi, no, de la Generalitat. Això no vol dir que estigui sota el palau, sinó que està a fora, més o menys. I és d'un material, o sigui, és tot de formigó, amb una planta que ja veieu, no? Hi ha unes, diguem, parets separatòries. Sempre per un segon. Sí, sí, aquí teniu, clar. Aquí hi ha diferents pòsters de Barcelona i d'aquestes aquí està el Palau de la Generalitat i també la Torre de la Sagrera i uns quants més. Per tant, després podeu acabar de mirar els pòsters, la sessió de pòsters per comprovar aquestes feines. Sí, aquest de fet ja hi hem treballat. L'única cosa que es va fer és que tot el cablejat de l'enllumenat estava a terra, l'hem tornat a col·locar al seu lloc, estudiant bé per on aniria el recorregut, i s'han recuperat objectes com trossos de tela que els hem restaurat, i alguna sabata, objectes personals, joies, molt poqueta cosa.
Bueno, és el mateix, hi ha algun grafiti, veieu alguna foto. Aquest és un d'aquests de fàbrica, està, de fet, jo diria, molt ben conservat, de moment no s'hi intervé. Les mateixes vistes, aquest seria una altra tipologia? No, aquest és una altra tipologia, però també perquè veieu que a Barcelona trobem molts tipus de refugis en diferents estats. I d'això dels 1322, això no vol dir que tots es fessin. En aquest cas, per exemple, com altres que hem trobat, es van començar a construir, però mai es va acabar. Perquè van trobar una veta de sauló, terra molt suelta, i no es va poder continuar el refugi, per tant, es va deixar aquí. Què comentem? Sí, no, que no, passa. Passa. Bueno, entrant una mica en criteris també d'estudi o no dels materials de recuperació, comentar-vos ràpidament també el resultat força empalmo, no?, d'aquelles jornades que us comentava del 2009 i per l'experiència que portem, en general, ja també s'ha parlat, no?, que aquests refugis, acabada la guerra, es tanquen, es clausuren. Normalment, ara quan tornem a entrar-hi, trobem bosses de, que podríem dir de material de rebuig, de material de construcció o barrejat amb runa i així, que interpretem posat allà just abans del moment de tapiar-los o de tancar-los. Per tant, quan nosaltres intentem interpretar el material que seria d'ús del refugi, aquest el rebutgem. Entenem que això són escombreres i, per tant, intentem de separar-ho. Això sembla una cosa molt òbvia, però fins que no entres a uns quants no saps que això va així. No? Recuperar rètols, aquest, per exemple, si teniu ocasió i visiteu l'exposició, el vam arrencar i avui en dia està muntat sobre d'un suport. És molt complicat perquè són materials i revestiments o peces com molt treballades, es nota la rapidesa del moment i llavors no hi ha mai una capa de preparació o no sé què que hi puguis intervenir, sinó que bueno, són operacions molt delicades de fer. Conservar una pinta potser us semblarà una tonteria. Us diré que no ho és gens. Ens està parlant molt bé d'un moment en què estem fabricant nous materials. Us diré que és el primer plàstic recuperat d'una intervenció arqueològica. I potser no ho veieu, però té la marca i tot, Hamburg, Nova York, de l'any 24, em sembla que és, i val la pena rumiar-se una mica, no? Rebutjar o no certes coses, doncs no... Bueno, en aquest cas és fàcil, perquè vam tenir tots clars que sí que endavant, però aquí, per exemple, ja no va ser tan fàcil. Tot aquest grup d'ampolles, per exemple, hi ha qui diu, ui, sí, això és a les golfes de casa els avis, està ple. Llavors, bueno, hem de saber donar el significat que tenen aquests objectes, donar-li dues voltes, recuperar-ho vol dir, evidentment, assumir una conservació, un manteniment, i això vol dir posar-hi molts diners al darrere, que no sempre hi són. Per tant, una reflexió sobre els criteris, de què se'n farà i tot, és evident que s'ha de fer per ser responsables, no? Això és una part del que trobem. Aquesta és una altra part trobada per internet. I a vegades això i es ven, està a la venda i pot ser una cosa molt interessant d'obtenir perquè no la trobarem en un refugi. És un braçal, amb nom i tot del qui li pertanyia. Això, breument, això, la resta de patrimoni de la Guerra Civil que trobem a Barcelona, com aquesta bateria que vam trobar l'any 2020, el que deia abans, ubicació de Montjuïc, al costat del castell,
i unes galeries intactes. Mossos d'Esquadra, i per això l'he comentat, col·laborem amb ells des del 2012, que ja tenim un pòster, llavors qualsevol pregunta els podeu fer amb ells. Sense amb ells no podríem entrar a molts refugis, ja us ho dic ara. Diferents riscos, caigudes, manca d'oxigen, agents contaminants, també és un món diferent i per tant perillós. I finalment, molt important, és la difusió, l'inventari i la divulgació d'aquest patrimoni de la Guerra Civil, en concret els refugis, a partir de la nostra web, la Ciutat dels Refugis, que us convido a entrar. Té molta informació, cada dia afegim la nova, tenim molta més feina per fer i, per tant, sempre ens quedem curts a l'hora de tenir temps per poder incloure aquesta informació nova. Però sempre fem el possible per anar actualitzant-la dia a dia. I cada any, evidentment. No? I, finalment, la nostra novetat és el que dèiem abans, no? De poder permetre a la gent poder visualitzar aquests refugis, ja que el 95% de les vegades no poden entrar mai per motius de seguretat, mal estat, caigudes, etc. etc. Llavors, el que fem com a mínim és, arran de les intervencions arqueològiques, des de fa uns anys estem obligant a documentar mitjançant escàner làser tots els refugis, quan es poden, quan estan en bon estat, no estan ensorrats. Quan això passa i està tot en bones condicions òptimes, llavors s'escaneix amb làser i d'això s'obté un model 3D que hem incorporat fa 4 dies a la nostra web. I llavors, si em permets un moment que el carregui, es deixa, eh? Jo ho provo. Sí, no? Que no ho veig, en canvi, aquí sí. Sí, sí. Però no, ah, no. És que l'està carregant aquí, però no el carrega allà. Bueno, espera, espera. No. No ho farà? No, l'està carregant a la pantalla petita, però no al... però no al... al projector. Espera, però... Mira, si us fa com perquè ho veieu, perquè crec que és important difondre això, perquè si no aquesta informació es queda a les nostres, als nostres magatzems, als nostres discs durs, i allà es queda i la resta de la gent no coneix. Costa una mica de carregar. Aquest refugi és el refugi de carrer València, que hem excavat i que aquí tenim l'arqueòleg Emiliano Hinojo, que el va documentar. I és l'últim model que tenim, el model 3D d'un refugi de Barcelona. És molt pesat, costa molt de carregar, i més amb wifi, però perquè veieu una mica el que volem fer a partir d'ara al Servei d'Arqueologia amb els refugis antiaeris de Barcelona. Sempre volem contextualitzar l'entorn urbà amb el refugi perquè s'entengui. Si no només un refugi documentat sense el seu context urbà és inútil perquè no et dona una imatge, un volum, un context. I així ràpidament... Aquí entrem, també fiquem una petita fotografia que es podria ampliar perquè veieu la fotografia presa des del mateix punt. Això ara... un se pot moure per dintre, però és millor fer amb un ratolí, i ara m'embolicaria, seria un caos, però com veieu, els diferents àmbits, tu per aquí te pots moure i avançar sense problema, diferents àmbits del refugi, entrades de galeries, una letrina, aquí trobem moltes letrines a Barcelona, molts refugis, és habitual, un segon nivell d'un altre refugi que està per dalt, un cas bastant particular de Barcelona, una altra entrada. Com veieu, això és el futur de cara a la Secretaria d'Arqueologia, de poder documentar els refugis i poder divulgar-los a la resta de la població. Si no, es queden als nostres discs durs, allà es queda i ningú el coneix. Moltes gràcies a tots. No, espera. No, perdó. Perdó, falta una cosa. No estem. Quan traiem això? Això. Faltava la xarxa. Bueno, no estem perquè si aquesta és una manera d'ensenyar els refugis, la manera virtual, sí que continua havent-hi una demanda a nivell ciutadà de posar refugis a l'abast i a la visita pública. I aquests dos que us deia, del refugi de la Sagrera i
el de la plaça de la Revolució a Gràcia, si tot va bé, aquest estiu s'obren a la visita. Ens venia molt de gust de comentar que per nosaltres obrir aquests refugis és, agafo jo crec el sentiment d'aquest dematí de la sala, posar a l'abast una manera de sentir el passat, no? O sigui, no només és entrar a veure, sinó sentir això. Per nosaltres és important no tocar gaire els refugis, intentar preservar aquesta atmosfera d'austeritat, de soledat, potser de desesperació una mica per poc que ni tanqui els ulls, no? Llavors, aquesta visita que ara obrim d'aquests dos refugis, el que s'ha proposat és que la museïtzació estigui però a la part de fora, abans d'entrar al refugi, abans, diguem, de l'experiència d'entrar al refugi. Llavors, ha passat una cosa que ha sigut sense voler, que quan estàvem intentant de veure com museïtzem el de la plaça de la Revolució, que únicament d'un refugi molt gran s'ha conservat la part d'infermeria i la farmaciola, vam dir, això és ideal perquè va ser un tema, o diguem, és un espai obligat a dintre dels refugis. Es recomanava que hi hagués això de cara, evidentment, a les cures dels refugiats, que la gent tingués aquest espai, no?, de poder-se tractar. I també sabem que va ser un moment en què la medicina avança a passos gegantins, no? Tots em sembla que coneixem el doctor Trueta i les seves... els seus mètodes que quan la Segona Guerra Mundial, no, amb el tractament de les ferides o altres, no? Llavors vam dir, serà ideal en aquest refugi no explicar la guerra, perquè la guerra ja s'explica el 307 i sembla que sempre que és el recurs, no? Expliquem la guerra. Però és que tampoc no dona per molt, no? Llavors vam dir, no, aquí mirem d'explicar tot el que va ser aquest aspecte, no?, de les cures, de la sanitat, en el moment i també què es feia dintre el refugi. I això va donar peu a dir, doncs això seria ideal que si anem obrint refugis, no es tracta d'obrir-ne 25 segurament, però dèiem un per districte, doncs que anem complementant tot d'aspectes, no?, que giren entorn de la Guerra Civil, i que tot junt, no?, tota aquesta xarxa o tota aquesta ruta, dieu-li el nom que vulgueu, juntament amb Montjuïc, amb el Turó de la Rovira, amb tots aquests espais que ja tenim, un pugui fer-se idea d'aquesta guerra civil, del que va representar i de què va ser per Barcelona. De qui neix aquesta idea, no?, de no fem un museu de la Guerra Civil, sinó establim que els nostres refugis els dedicarem com a temes monogràfics que tot junt faci aquest museu, no?, que et faci recórrer la ciutat, veure'ls de diferents i tal. I deixeu-me que tanqui perquè amb això empalmo amb la primera jornada que s'organitza i que això ja s'escriu, no? Vaig trobar que en una notícia publicada en relació a la publicació de les jornades, el seu editor, en Ramon Arnabat, que no sé si ara és aquí, aquest dematí sí que hi era, deia, el llibre és el resultat d'unes jornades per tal de debatre què s'havia de fer amb els refugis de Barcelona. I afegia, el que diferencia aquesta publicació és la comparació del que s'està fent a Barcelona i Catalunya, ara no sé això, amb el que s'està fent,
Espera't, perdoneu, és que trobo que val la pena. Amb el que s'està fent en d'altres països europeus per extreure'n unes conclusions per tal de poder disposar d'una xarxa de refugis visitables que permeti a les noves generacions copsar el que va ser veritablement la Guerra Civil. I aquí empalmo, o sigui, no us estic dient res de nou. He rellegit coses i només intentem, no, de posar una manera. Llavors convido, no, que si aquí podem fer aquestes conclusions, a veure si com a Memorial Democràtic, Servei d'Arqueologia, tots els que estem aquí implicats, es pot organitzar una taula de treball, un no sé què, per anar madurant aquesta idea, si us agrada, evidentment. I aquí ho deixem. Molt bé. Molt bé, s'han fet anuncis molt interessants, com aquesta idea d'obrir una xarxa de refugis visitables, que no sé si a banda d'aquests dos es preveu obrir-ne més i ja se sap quins serien o no. D'altra banda, també apuntava el Gabriel, sobretot al principi, no, la importància d'incloure el relat emocional o l'experiència viscuda. El Miquel també parlava de la importància, òbviament, del coneixement científic, i el Ramos, no, ens parlava de diferents exemples de refugis. Jo abans d'obrir el torn de paraules, també m'agradaria de banda d'aquesta possible museïtzació, vosaltres dèieu que és millor no fer res dins del refugi per experimentar la sensació aquesta. Clar, estem en una generació que és la que ve ara, que diguem-ne que hi ha més distància ja cap a aquest període i per tant ja no hi ha el testimoni d'avis o besavis que ho expliquin i la memòria és diferent. No sé fins a quin punt com se'ls fa arribar tot aquest relat a gent que no tindrà testimonis orals a prop, i com el terror viscut se'ls fa arribar i de quina manera se'ls pot fer arribar, i com ho faríeu també, és a dir, tots aquests objectes que heu trobat, com els exposeu o com els feu arribar al públic? Després doncs obro torn de preguntes per qui vulgui per part del públic. No sé si algú vol contestar. No sé què doncs, dir-te. Potser... O sigui, les noves generacions, per mi, tenen tantíssimes imatges, tantíssima informació. Tots tenim tantes pel·lícules al cap que et diré, potser només posant-los en aquest espai i dir-los tanqueu els ulls i ara poseu-hi aquí tot el que ja porteu de bagatge, n'haurien de tenir prou. En Moixens, que abans comentava sobre el folklore, no? que hi ha entorn dels refugis, jo soc molt poc partidària, no? de posar tretzo, perquè bueno, personalment he entrat a molts i de veritat que sempre se'm fa un nus a la panxa. No sé, potser... No sé si el senyor Moixens ja està d'acord o ell incorporaria el testimoni o el relat dels testimonis que ho van viure a l'hora d'entrar en un refugi. I think there are for any work of this kind. Hi ha, per fer una feina d'aquest tipus, necessitem una estratègia de comunicació per identificar diferents públics, joves, estudiants, famílies, i avaluar quin és el mitjà de comunicació més efectiu per arribar a aquests públics, treballar amb els professors, amb les escoles. Potser no tenim prou en compte les habilitats o infravalorem la capacitat dels joves per emocionar-se o interessar-se per aquests espais. Penso que no els hem d'omplir de pantalles o instruments digitals interactius. Com he dit, això té a veure amb el món contemporani. Els joves
saben que hi ha guerres actualment que afecten a les joves de la seva edat, poden empatitzar, i aquestes són les eines que podem fer servir a l'hora d'interpretar aquest llegat. No, la problemàtica aquí és clar, el tipus de refugi que trobem a Barcelona, per exemple, o a València, o a Anglaterra, o a Berlín, són molt diferents. Clar, els refugis de Barcelona tots són galeries en mina, el 30% de les vegades, 20%, estan en molt bon estat, la resta està en un estat pèssim, i per tant, poder permetre l'accés a aquests refugis és molt complicat, perquè no és possible, evidentment, per seguretat i perquè és molt arriscat. I per tant, aquests mitjans tecnològics van bé per aquest motiu, o sigui, per poder utilitzar-los en espais que només podrem entrar els Mossos d'Esquadra, nosaltres i quatre gats més. I la resta de la població no podrà accedir. Per tant, s'ha de trobar un balanç entre poder entrar a visitar els refugis com a la Sagrera o el del Diamant, que en total seran comptats d'una mà o de dues mans, i la resta fer-ho visitable virtualment. Crec que és important també. És una manera diferent de poder visitar el patrimoni. Molt bé. Crec que hi havia algunes qüestions. Algú que volia parlar allà? Hola, jo soc Josep Maria Contel. Bé, trobo que la taula ha estat bastant, molt completa, perquè ens han donat una vista bastant important de tot plegat. Vull dir, i el Jordi Ramos explicava allò de Madrid, per exemple, que és veritat. Moltes vegades aquest dematí estàvem parlant de, vull dir, els bombardejos sempre els estem ficant en avió, però no és veritat, els bombardejos fa més de 300 anys que es bombardeja en morters, es bombardeja de moltes maneres, i és veritat que a Madrid, per exemple, bombardejaven en canons, vull dir, quan des de la Casa Campo disparaven, no hi havia sirenes perquè no volava res, i ara veiem a la guerra d'Ucrània, que també entren els... Quants avions han vist a la guerra d'Ucrània? Cap. Hi ha bombardejos, no? Vull dir, perquè hi ha el concepte de Madrid, en mig Madrid evacuat i tot això, genera un tipus de refugi. València, en el govern de la República allà, genera un altre tipus de refugis, els conec, els de València també, Madrid també, no conec Londres, ho sento, Barcelona també, ha estat també tot molt il·lustrador, està molt bé. Llavors només ja començo per les coses. M'ha agradat molt que la Montserrat digués això que el que es troben als refugis són detritus, escombraries, en principi, tot perquè els refugis, una de les coses que tenien és que tenien que estar tots nets com una patena, perquè era una cosa que manava la Junta de Defensa Passiva. Per tant, el que passa és que entre que acaba la guerra i els clausuren, que passen diversos mesos, aquells refugis, i es troben documents que n'expliquen, entrarà tothom allà dins i farà de tot, cremarà, arrencarà cables, destrossarà coses, deixarà porqueries, escombraries, que sí que és cert que de les escombraries que deixen hi ha peces que són interessants perquè són d'època i et retransmeten, i això ho ha reflectit molt bé. No? Una altra cosa que m'ha agradat molt és recuperar la boja del refugi, l'anglesa del refugi, la del poble sec, la Maria Powells, una persona molt, molt maltratada, inclús per l'Ajuntament, per funcionaris de l'Ajuntament, i que afortunadament ara té des de fa 4 dies una plaça allà diguéssim, al poble sec. És per mi una gran importància. Jo la vaig conèixer fa molts anys. Era una dona que ningú li va fer cas, de l'administració els era com una mosca cojonera, així tal qualment. I realment aquella dona va fer una feina molt gran i, bueno, moltes gràcies per haver-la reconeguda i us felicito. I després per una cosa, per la meva intervenció de demà, perquè entrem en un conflicte, i és que jo, vosaltres heu dit que pel refugi de la plaça del Diamant s'obre o el troben el 1992, no és, és 1999. Llavors, bueno, simplement, vull dir, si és així, perquè jo demà ho diré, és una cosa de conflicte, perquè si algú pren notes, algú pot dir per qui diuen una cosa, per qui en diuen una altra, però simplement això. Gràcies. Som als 90. Gràcies per l'aclariment. No sé si hi ha algú més que volgués... Sí, endavant. Hola. Bueno, moltes coses... Solo potser un comentari també en relació a això del folklore, que s'ha dit que no crec que s'hagi entès, que deia el
Gabriel. Bueno, i aquesta com dicotomia entre la tensió entre el valor científic i el valor emocional, bueno, crec que ja fa molt temps, no? Que és des de la història, des de l'arqueologia, es pensa com a pràctica rigorosa doncs, l'estudi de les emocions i formen part, diríem, de les narratives, no? Vulguem o no. I bueno, crec que això, no? Fer aquesta dicotomia no ajuda gaire. I sobre això de la que conservem, jo m'he interessat per altres coses, no m'he dedicat a la conservació, em dedico més a com el subsol i els refugis han emmirallat doncs, tensions a la superfície i tensions polítiques, i entenent els refugis com un també un battleground, no? Un lloc de batalla on s'estan jugant diferents coses, on hi ha diferents propostes, diferents projectes, diferents maneres de construir, diferents tècniques, diferents conflictes, no? En joc que estan passant, no? I bueno, no sols representats pels fets de maig, sinó per altres. I en aquest sentit m'interessaria això de, bueno, posaria un apunt sobre aquesta cosa de la impossibilitat de salvaguardar alguns dels refugis i sol si de cas salvaguardar els més extraordinaris, no? Els que tenen estructuralment les condicions millors. No? Crec que està molt bé pues, que hi hagi aquests projectes 3D, però com s'ha dit, l'experiència imbuïda, corporal, al millor és comparable, no? a la virtual i crec que hi ha mitjans tècnics i pressupostaris que no crec que deu costar més que, per exemple, engegar tot aquest increïble software de 3D de salvaguardar un refugi dels més quotidians d'uns quants centenars de metres, de 50, de 20, no? Evidentment, i que no et passi res. A veure, hi ha enginyers, enginyeres en aquest país i més enllà que ho podríem aconseguir, estic convençut. No? I en això també, pues, ja aprofitant sobre, bueno, com una reflexió, no? Per què també, per què aquest, és important aquesta experiència corporal, bueno, també no sé si haurem de pensar pues, aquests refugis, com s'ha dit, també per fer diferents activitats, però també com a refugis climàtics, no sé si també es podrien utilitzar. De fet, els refugis climàtics, ara com es diuen, biblioteques, centres culturals, no, que funcionen amb aire condicionat durant l'estiu, doncs no sé si es podria pensar. I després, malauradament, per pensar com a futurs refugis de guerra per les guerres que podrien venir. No? Malauradament, bueno, aquesta és la meva reflexió. Molt bé, crec que per aquí també hi havia una qüestió. No sé si voleu contestar d'altra banda aquesta proposta, doncs si els refugis podrien tenir una altra utilitat com a biblioteques, refugis climàtics, o es podrien utilitzar en cas d'un atac. Com et deia abans, a Barcelona, com a mínim a casa de Barcelona, trobem comptats en unes condicions òptimes i la resta tenen espais ensorrats que allò costaria una morterada de diners poder rehabilitar-los i poder fer-los públics i visitables, així de clar. No és gens fàcil rehabilitar un espai confinat. Aquí estan els Mossos d'Esquadra, els més confinats que no estiguin habilitats són perillosos i, per tant, és molt complicat i molt costós. I refugis climàtics, un refugi climàtic, francament, els cas de Barcelona són tan estrets que és molt problemàtic, evidentment. Els casos de Berlín o de Londres, que són molt més amplis, doncs, clar, és més fàcil, els de València també hi ha uns quants, que són més amplis, però els de Barcelona, fins a la Tetuán o algun de Fabril, la resta són un metre d'ample, un metre i mig d'ample, o sigui, no molt més, i per tant és problemàtic. Thank you. Can I respond on the point of... Puc contestar al punt que fa referència? Embodied experience, the experience of l'experiència corporal. Physically being in the estar en un refugi comparat amb l'experiència virtual. I think this is incredibly powerful, the feeling. Penso que és el sentiment d'estar sota terra, la temperatura, la humiditat, l'acústica, és una experiència singular. Forma part de la feina que faig, entrevisto les persones
que van estar en aquests refugis i en alguns casos he pogut fer les entrevistes en aquests refugis, amb aquestes persones, i són entrevistes completament diferents. L'olor, fins i tot, d'estar sota la terra fa tenir records molt més vívids. Penso que les persones que estan interessades en visitar refugis, i tots hi estem interessats, potser el públic, un 5% hi està interessat. I un 99% d'aquestes persones visitaran un refugi, ja en tenen prou. Aquesta experiència corporal és molt important. Però pels que no siguin tan important poden fer servir aquesta experiència virtual, però és una bona experiència la virtual per arribar a un més públic. Potser un camí entremig entre l'experiència, diguem, terrenal autèntica, no? com seria el nostre cas, i una experiència en 3D seria el pas entremig de l'Imperial War Museum, el que és la Bridge Creek, no? Cap als nens, jo t'ho dic perquè he fet l'experiència tant en un refugi, diguem, d'aquí a Barcelona, com un refugi de l'Imperial War Museum, i la veritat que la Bridge Creek és increïble. És increïble en el sentit que els nens poden sortir en tota l'experiència, el que tu dius, fins no tenir l'experiència, diguem, de realitat autèntica, però és igual, ells hi entenen prou en poder sentir tot el que és aquest un atac aeri de veritat, no? De la Segona Guerra Mundial, encara que sigui. I el problema està dels nostres refugis, és que al final, si tenim que potser, ja sé que és molt complexa, però ostres, aquest tema de la seguretat absoluta en el moment d'entrar amb nens és complexa, però tindríem que fer un esforç perquè poguessin entrar amb aquests refugis que realment els nostres són tan importants per ells i per poder entendre que els seus avis van estar allà, no? També volia comentar un tema, el que passa que la vostra companya, doncs la companya del Servei d'Arqueologia de la Generalitat ja ha marxat, que la veritat que fer vecín, la veritat és que és nosaltres que hem estat lluitant per un vecín allà a Sant Andreu, com és la capella dels Segadors, vull dir que no té res a veure, però poder-los declarar bé cultural d'interès nacional, això vol dir que la composició de defensa d'aquest patrimoni serà quasi bé absoluta o tindrem que començar a plantejar-nos-els d'una altra manera, no? Moltíssimes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta més o algú vol fer alguna intervenció. Si no, si vosaltres voleu afegir alguna cosa o voleu fer algun comentari. No? Doncs aniríem acabant. Sí? No? If I can be a bit provocative. Si puc acabar amb una provocació. Quants refugis necessitem? Here. Aquí. Right now, I mean, there are already shelter museums. Ara ja hi ha refugis que són museus. Hi ha massa visitants per aquests refugis. N'hem d'obrir més per fer front a la gran demanda de visitants? No ho penso. Jo penso que potser ja en tenim prou. La resta, estudiem-los, capturem-los digitalment i deixem-los, perquè potser ja en tenim prou. Què volem fer amb tot això? Volem donar-nos feina a nosaltres mateixos. Sí. Però potser ja en tenim prou.